En aquestes jornades hem pogut presentar l'agenda urbana d'Alcoi, que ja tenim molt avançada, que aprovarem en setembre, que és fruit del treball col·laboratiu en la societat, en les entitats, en els grups polítics, en els tècnics municipals, per a elaborar aquesta estratègia per al 2030, aquesta estratègia per a continuar construint aquesta ciutat d'oportunitats, aquesta ciutat pensada en totes i tots, per a millorar la qualitat de vida dels ciutadans i fer-la una ciutat molt més sostenible, molt més integradora, molt més intel·ligent. Una oportunitat que tenim gràcies a la confiança del Ministeri d'Agenda Urbana, que va triar Alcoi com a ciutat pilot i ha permès poder acompanyar-nos en tot aquest procés que obre també la porta a poder accedir a més fons europeus, a més finançament per a fer realitat tots els projectes de futur que tenim per a la ciutat d'Alcoi.